Jo no vaig començar a estudiar en català fins que tenia uns 12 anys. I encara va costar uns anys rebre totes les classes en català perquè estàvem al final del franquisme. Però vaig prendre dues decisions. Primera, agafar els apunts en català, encara que els professors explicaven la majoria de les vegades en castellà, i això em va fer que fes moltes faltes al començament, però va ser una manera d'anar aprenent a poc el català. I la segona decisió va ser parlar amb tothom a Catalunya en català i només canviar si no m'entenien. Recordo, no fa gaires anys, la primera vegada que vaig parlar amb en Gonzalo Boye. Evidentment ho vaig fer en català, i ell em va respondre sense problema, en castellà, però sense problema. I sempre més m'he dirigit amb ell en català i ens entenem perfectament. Però reconec que al començament se'm feia difícil perquè era conscient que la seva vida i la seva llengua, òbviament, és el castellà. Com a president de la cambra, no vaig respondre mai preguntes en castellà. I tot i que va costar 2 o 3 rodes de premsa, amb forces tensions, després ja va deixar de ser notícia. Per això mantinc sempre el català, i ho seguiré fent, i us animo a tots que ho feu. Costa una mica al començament, els primers cops, però al final és totalment inconscient. Vinga, ànims.